és tard. Tenim la sensació que tot el que passa és conseqüència, que no hi ha altres camins, que tot passa fora i res passa dins. I contaminats per la ignorància ho hem jugat tot a la moneda i hem oblidat que la moneda té dues cares. Volíem ser propietaris de tantes coses que no ho som ni de nosaltres mateixos. I mai cap am ens ha fet passar la fam, ni res d'ells ens ha fet passar el fred. Però ens anem bevent els anys i per pel temps acabem perdent la set. Però quan arribi la tardor i no ens quedin fulles tocarà mirar l'arrel. I quan el món sigui d'asfalt només ens quedarà aixecar el cap i mirar el cel. When you don't find